Jo començaré per un poema que es diu Infantesa, perquè la infantesa la porto sempre present i dins de mi. I diu així: tendrament t'evoque, oh infantesa, quan el temps no es mesurava amb avarícia i et bevies la vida, abraçaves la mare, el pare et donava la mà pel carrer, l'àvia asseguda a la taula del braser, l'avi tenia penjada a la post una engrossadora, quan el temps no es mesurava amb avidesa i et bevies la vida. I ara una que es diu Illa del desig, que diu així: tinc un calaix ple de lletres, un cabàs ple de remitjos, un caixó de pensaments i una illa de desitjos. Els pensaments per la sal, els remitjos per la mel, els desitjos plens de trenes, les lletres per a fer poemes. I ara tornaré a dir